Bona tarda. Bueno, comencem perquè són 2:15 en punt. A veure, primer presentacions. Us acudiré el model. La Maria treballa aquí, és la community manager de la farmàcia que porta les xarxes i és la impulsora d'aquest acte d'avui, amb la qual agrair a la Maria tota la feina feta. La Gemma és la que farà la xerrada. En principi tenim la idea de ser la primera de diverses xerrades perquè són temes molt interessants que ens interessen a tots i es pugui anar parlant d'una forma en grups així una mica més petits i amb un professional que ens il·lustri sobre el tema, però que sigui amb un feedback després, bueno, això ja ho diràs tu, una ronda de preguntes. Ella és Gemma Pallàs, és llicenciada en Filosofia, després us passarà el currículum, és màster de Community Manager, postgrau de Coaching, estava molt bé, perquè també s'està formant amb el tema, amb el qual doncs, en sap molt sobre el tema, aprofitem-ho que la tenim aquí per poder almenys gestionar tot el que nosaltres tenim a dintre i ho puguem parlar d'una forma. Us anirem comunicant futures xerrades d'aquesta índole, d'aquest estil, perquè poden estar bé. I res més. Gràcies. Just aquí, si ve algú, doncs els estem entrant, interrompim un moment que puguin fer. Vale? Doncs vinga. Gràcies. Bueno, doncs, moltes gràcies per haver vingut. Benvinguts a la xerrada de Benvolguda por. I, bueno, a part de donar-vos les gràcies, també donar-vos l'enhorabona perquè costa molt omplir xerrades sobre aquests temes. La gent amb la por fa així, jo no en tinc, jo no vull veure-ho, jo no vull treballar-ho, no? Mirem cap a un altre cantó i al final tots tenim molta sort el que en té una, si no moltes vegades en tenim diverses. D'acord? Bueno, doncs, dit això, més o menys, jo ja m'he presentat una mica, em dic Gemma Pallàs, tinc la llicenciatura en Filosofia, vaig fer el postgrau i el màster en Coaching Personal i Empresarial i, bueno, el títol de Programació Neurolingüística, estic estudiant Enagrama. La idea és anar-se formant. I per què? Bueno, i treballo com a coach personal i més precisament en temes de fer que els altres generin confiança en ells mateixos per superar les seves pors. Ho faig aquí a Vilafranca, sempre a CAPSI, i si no, doncs, online i per empreses també ho faig. I per què la por? Doncs perquè a mi la por m'ho ha tret tot en una època de la meva vida. He passat per moltes pors, m'ha limitat, no m'ha deixat fer el que volia fer, m'he perdut experiències, m'he perdut conèixer a mi mateixa per no veure i haver-ho treballat, haver començat a gestionar-ho, doncs a la inversa m'ho ha donat tot. O sigui, quan comences a dir, vas trencant, vas evolucionant, vas agafant confiança en tu mateix, doncs tot això et dona un creixement personal que dius, ostres, per què no vaig començar a fer-ho abans, per què no... Bé, entendrem el per què avui, no? Però és algo que, ostres, et canvia la vida, amb moltes pors. I per això ho he compartit una miqueta en el meu propòsit, de dir, doncs, anem a fer que altres persones també puguin viure-ho ells. Molt bé, doncs, què és la por? Què creieu que és? Una emoció. La limitació. Vale. La limitació. La por és una emoció que és completament bàsica i fonamental per a la supervivència. Si no tinguéssim por, ningú dels que estem aquí no existiria, com a espècie humana, directament. Imagineu-vos ara al sortir, creuaríem la carretera i què? Miraríeu si ve un cotxe? Si no hi No hay miedo, ¿para qué? No hay miedo, no cal, no? Obriríem la nevera, ens trobaríem un iogurt caducat de fa 7 anys, cap a dins. No abrigaríem els nens, no? Els nostres fills pel fred, és a dir, no ens protegiríem de cap manera. És gràcies a la por que hem sobreviscut, perquè és gràcies a la por que jo em protegeixo dels perills doncs, que pugui patir. I a més, gràcies a la por, jo dono el millor de mi mateix. O
sigui, d'alguna forma també fa que en un moment de pànic, doncs jo doni el millor. Segur que heu sentit les típiques històries d'una mare que ha aixecat un cotxe perquè hi havia el seu nen a baix. D'on ha tret la força? No sap ni ella, no? La por fa que donem el millor de nosaltres. Per tant, sense por no estaríem aquí, no podríem viure, és superimportant i la necessitem. És molt intensa, és una emoció que la sentim molt intensa. Si fóssim un edifici, la por seria una mica l'alarma d'incendis, no? És algo que, si tots els que esteu aquí imagino que l'heu sentit, ho sents, molt fort a dins i et deixa reactivat, et deixa limitat, no et deixa ni moure, no? Però és la seva forma de funcionar. Si la por és tan important, si és tan necessària, si no fos per ella no estaríem aquí, per què ens amarga l'existència, no? Perquè a mi la por, en lloc de fer que doni el millor de mi mateixa, fa al revés, no? Que reculi, que no doni, que... Moltes vegades la gent, per exemple, que té por a suspendre un examen i acaba suspenent per la por de suspendre, no? En lloc de preparar-me de donar el millor de mi, encara ho faig pitjor. Per què? Per què pot ser? Doncs perquè la por ja des de ser sana per començar a ser tòxica. Quan una por sana o quan una por tòxica? Doncs sana, la descripció que estem dient. Tòxica és quan jo ja em limita, no dono el millor de mi, deixo de ser jo mateixa, totes les pors que tenen a veure amb el rebuig, no opinar, no dir que no, por a equivocar-me, por a prendre decisions, por a fracassar, por a patir. Com seria si fos sana, no? Un exemple que jo crec que va superbé per entendre-ho és, segur que tots heu vist el típic documental de la setmana, de les zebres, ens en diuen les zebres, estan en manada, que estan allà alimentant-se i enfoquen del documental la lleona que està allà darrere de les herbes, allò que es veuen els ulls, visualitzant quina serà la seva pròxima presa i quan ja decideix cap a qui va, què fa? Surt, no? Quan surt darrere les herbes, què fan les herbes? Entren en pànic. L'emoció de la por fa el seu servei. Llavors, les zebres donen el millor d'elles mateixes. Fan els salts més grans, la musculatura a tope, busquen el camí entremig dels arbres, el que sigui, perquè va d'un segon que sigui la vida o la mort en aquell moment. Per tant, tenen que donar el millor d'elles. Després, un cop la lleona ja caçats, imaginem-nos, fa tot el més vell, i què fan les zebres? Ja està. Les zebres segueixen amb la seva vida. Què fem nosaltres? I si torna, i si s'ha quedat amb gana, i si li explica a les seves amigues si vuelven a por nosotros, no? Ja no anirem més a alimentar-nos aquí, anem a buscar la sabana, al territori del costat, és igual, hi ha més lleones allà, però ja, i si, ja ni ens alimentaríem, perquè a més les zebres tenen que botar el cap per alimentar-se i perden la visió. Per tant, sempre tenen que desconnectar del perill per viure. I nosaltres ja no desconnectem. Aquí és quan ja és tòxica, quan jo ja estic amb el i si, quan jo ja deixo de fer coses o, busco 40.000 camins per no trobar-me amb allò que em fa por. I com s'origina aquesta por? Si algú diu, ja sé què és la por, entenc que és una emoció, entenc per què la tinc, entenc tot el que dèiem, que la tinc, que és tòxica, imagino que tots els que heu vingut tindreu alguna por tòxica, per això estem aquí, és interès. Quin és l'origen? Jo us he posat uns típics, però n'hi ha més. I tampoc, si no trobeu l'origen, no passa res. És per entendre-ho, és per comprendre, o és per tenir millor comprensió, però que es poden superar igualment, encara que no sapiguem o no ens en recordem com la vam generar. Un d'ells
ni tan sols té a veure amb nosaltres, un dels orígens, que és per informació genètica, és innat. Imaginem-vos que, jo què sé, hi ha hagut animals, aranyes, serps, coses que durant la història de la humanitat ens hem tingut que protegir d'elles, no? I està demostrat que tu pots posar, no amb tothom, però que hi ha nens, per exemple, que els poses al costat d'una serp, no saben què és una serp, no saben que porta verí, no saben res, no tenen la informació, però ja el seu cos els hi diu, no?, que allò és dolent, que se n'han d'apartar. Per tant, hi ha certes pors que d'alguna manera ja són innates amb nosaltres. Ja les portem perquè són tants anys, no?, tant de temps de tenir que protegir-nos d'allò, que ja és com una informació genètica que portem de més. Entre elles està, i per això és tan fàcil o tan típic patir por al fracàs, estan la por al fracàs i el rebuig. Perquè penseu, en el seu moment, en la prehistòria, sortir a caçar i fracassar, què significava? No sobreviure. Morir-se, no? Que ens rebutgessin, que ens fessin fora de la comunitat, del grup, quedar-te sol, a la prehistòria, doncs imagino que poques possibilitats de sobreviure. Ara mateix no passar una entrevista significa morir? No. Que ens deixi la parella significa la mort? Que algú no ens vulgui, que ens rebutgin, fins i tot un bullying, no? Muntar un negoci, intentar fer alguna cosa i que no vagi bé, ni tan sols així, no? Significa avui en dia la mort per ningú. Però encara portem aquella reacció, no? Tenim aquesta reacció genètica de protegir-nos del fracàs i del rebuig. Segurament no tothom igual, hi ha gent que ho treballa, hi ha gent que ho porta més bé, també té a veure les creences, l'experiència, la forma de ser la persona, hi ha diverses coses, no? Però el fracàs o el rebuig ja de per si estem preparats per intentar no viure. Un altre, doncs, per experiències passades, una miqueta el que li passaria a les zebres, no?, si fossin més humanes. Doncs com que una vegada em van fer mal, vaig patir, no sé, em van enganyar, doncs ara ja no confio en ningú, em costa obrir-me, ja tinc por de que la següent persona que coneixi doncs em faci mal. Com que una vegada, doncs no sé, vaig fer el ridícul o es van riure de mi o em van jutjar, doncs ja intento sempre no exposar-me, no fer el ridícul, que no pugui passar res, etc. És com si creéssim una experiència traumàtica a partir d'un dia, d'una situació que no hem gestionat bé, se'ns ha quedat en la memòria i tot el que em recordi aquella situació, doncs deixaré de fer-ho. Una altra super bàsica, super típica, cada vegada que hem de fer alguna cosa nou. Cada vegada que hem de sortir de la zona de confort. Se'n fa el tema, hi haurà gent que potser li passarà més en una àrea i gent que li passarà més en una altra. Hi ha gent que és quan té que agafar el cotxe per anar-se'n a la ciutat, no? Per exemple, i estan acostumats a conduir per poble, doncs només tenir que agafar el cotxe per conduir per ciutat ja entres en por. Canvi de feina, que et canvin dins de la feina només el sector, sí? Tot el que siguin canvis de la vida. Per què? Perquè pensem. És desconegut, no? No tenim el control de les noves situacions, és algo desconegut, per tant, entrem en por. Si és sana, no? Doncs serà positiu. Si és, sí, estigues més pendent, si ara has de conduir per ciutat, estàs acostumat a conduir en un poble de 3 carrers, doncs està bé que tots els teus sentits es posin en modo en guàrdia. Ara, si ja és tòxica, ja és no, és que ja no agafo el cotxe, ja no m'atreveixo, no? Aquí ja ens estaríem limitant. Un altre origen, doncs pot ser una mica la forma de ser. Què passa amb la gent que és molt perfeccionista? La gent que no es permet fer les coses malament o que es matxaca molt quan les fa malament. Com que la perfecció és impossible, això ho sabem tots, però després la gent perfeccionista tant fa, podem ser perfeccionistes igualment, no? No és possible, per tant, no és potser una por a algun concret, com la persona que té por a l'avió, però és com un rumor, no? És com por a moltes coses. Cada vegada que faig alguna cosa, i em puc equivocar, cada vegada que faig alguna cosa, i pot no sortir-me bé, o els altres poden criticar-ho,
o poden pensar la feina que podria ser millor treballadora, que podria ser millor mare, que podria ser millor tot això, no? I normalment, aquí ja estic generalitzant, però la persona perfeccionista també es torna controladora, perquè l'única forma de ser perfecta és controlant-ho tot, perquè si se m'escapa el control ja no serà perfecte, per tant és por a perdre el control, i això ja és un altre tema, però aquí també entraria una autoestima més baixa, perquè ens hem acostumat a, en lloc de valorar-me internament, doncs em valoro a partir de lo de fora, si lo de fora és perfecte, lo de dintre està bé, i si no és perfecte, lo de dintre no està bé, quan és una bogeria, si ho penses, no? No té que tindrà a veure que lo de fora estigui perfecte o no estigui perfecte, que faci jo la cagada de la vida, faci alguna cosa molt malament, que jo sigui més vàlida o menys vàlida, no? Però bueno, això també ens hem acostumat, potser l'educació se'ns ha validat, no? Amb exàmens i amb notes, i bien, no bien, i quan no et validaven tenies algú no estava ben tu, i tot això com hem anat interioritzant. I una altra que també és molt divertida, que és per la d'influència de persones conegudes. Són pors que no són ni nostres, però com que la meva mare la tenia, o com que el meu pare la tenia, o els meus avis la tenien, jo també la tinc. Jo crec que tots podeu pensar en alguna por que vam aprendre per imitació, no? Coses que veiem i coses que sentim. De vegades és d'aquestes tan tontes com veure, no sé, hi ha una aranya, si es posa té mare a saltar com una boja damunt del sofà i a cridar, imaginem-nos, tenim 5 anys i es gira l'aranya cap a nosaltres, jo no sé què feu vosaltres, però després de veure la reacció de la mare jo faig el mateix. Jo me'n vaig pel pot, Protegir-me al màxim, no? Perquè a veure, si ma mare reacciona així, què tindrà aquest animal, no? Molt bo no és. Llavors les agafem per imitació. Clar, aquestes són molt fàcils, no? Però pensem en altres que són més psicològiques. Doncs potser hem sentit criticar el tiet que va deixar la feina fixa perquè on te va, perquè mira què ha fet, perquè això no s'ha de fer, com estan les coses, al final no li va sortir bé i a més, és que no m'estranya, veus? Exacte, no li va sortir bé. A més matxaque, no? I tu, doncs, tot això ho has sentit a casa? O, per exemple, persones que han passat per un divorci i tu has vist els teus pares passant malament pel divorci o passant malament per estar sols, no? Tu què aprendràs? Doncs que el divorci està malament, que és un patiment, i potser estàs en una relació on estàs fatal, on el millor que et podria passar en aquesta vida és divorciar-te, però tenim aquell anclatge, aquella por. Aquestes pors són fins i tot en temes de mitjans de comunicació. Quan ens passem el dia veient notícies negatives o coses, desgràcies, i al final pots acabar generant una por. Totes hores. Sí, hi ha gent que, per exemple, algo molt sonat, com un accident molt bèstia amb tren, i que pugui generar por a agafar el tren. I no t'ha passat res més, però has estat veient la tele, ho has vist superdramàtic, i clar, entres en protecció. Molt bé, i com reaccionem? Ja sabem d'on les podem treure, sabem com funciona, sabem per què les tenim. Quines formes hi han de reaccionar? Doncs, en principi, hi ha 3 maneres. Una és el contraatac. Hem dit que la qüestió és protegir-se, no? Per tant, allò que ve cap a mi, doncs jo vaig atacar-ho, vaig acabar amb ell, amb el perill, abans que el perill acabi amb mi. Ens surt sol, no és una cosa que la racionalitzem i la pensem i digues vaig a contraatacar, sinó que és la manera com neix de protegir-te. Segur que heu vist els típics vídeos de bromes d'aquestes que fan als ascensors i sustos que fan en pàrquings, no? I de vegades un o altre se'n dona un cop de puny, no? Perquè la persona a la que l'espanta, com li surt la reacció? Defensa, sí, contraatac, no? Si tu vols fer-me mal a mi abans te'l faig jo, que no ho penses, però és la reacció que et surt. Una altra molt típica, quedar-nos immòbils. Simplement et quedes bloquejat. És com, la por et deixa, no sé si algú us ha passat, a mi em va passar una vegada i et quedes clavat, no? No et pots moure. Sí, és el que amb els animals, com ho diem? Diem que es fan els morts. Sí.
són els defensadors. Clar, jo no crec que hi ha un tipus de ratolins que ho fan, no crec que el ratolí pensi mira, vaig a fer-me el mort a veure si aquesta home amb l'escombra, saps? S'oblida del tema i és la reacció que els hi surt. Un altre atacarà, un altre... Nosaltres també ens quedem immòbils en coses més mentals, no? Per exemple, por a prendre una decisió, per si m'equivoco o perquè tinc por de si està aquí la correcta o està allà, no? Llavors comença com el i sí, no sé, i sí, no sé, igual aquesta, però clar, és que si faig això i posterguem, i a mi em passen anys, no? Depèn. I estem al i sí, no sé, allà clavats. D'alguna manera és com quedar-se immòbil, no fer res. També els típics casos de les notícies, no? Que a vegades diuen i per què no es va defensar? És que si et quedes en aquest estat no et defenses. I l'últim, que es pot dividir en dos, que és el de fugida o evitació. Fugida en el cas de que veiem el perill venir cap a mi. Si ara entra aquí la lleona O una aranya. o una aranya. També fugiré. També voy. El més segur és que fugim, no? Que bloquegem la sortida. Potser algú es queda immòbil, també pot ser, que algú es quedi glaçat. Contraatac m'estranyaria més, no sé si algun... Valiente. Bueno, valientes somos todos, aunque tengamos miedo, pero sí, algú que contraataqués, no? Això és més per un perill, doncs això, que ens ve directe a nosaltres. I després està l'evitació, que és el que normalment acostumem a fer quan alguna cosa ens fa por. És, per exemple, doncs, si a mi em fa por quedar-me sol, faré el possible per estar acompanyat, encara que sigui mala companyia, no? Si em fa por patir, si em fa por parlar en públic, doncs faré el possible per no parlar en públic, no? És quan fem tots aquells camins tan llargs per intentar arribar al mateix lloc, evitant les coses. Quina creieu que és la més contraproduent? L'última. Les dues. L'evitativa. Cada vegada que tenim una conducta evitativa, el que fem és reforçar aquella por. Per què? Doncs perquè d'alguna manera que li dic al meu inconscient que no soc suficient, que no podré superar, que no tinc prou coneixements, que és superior a mi i que jo no puc fer-hi res amb aquesta por, no? Llavors el que fem és fer-la molt més forta, o sigui, la rebem ja a nosaltres, o fins i tot hi ha casos en què pot ser que s'extengui. Per exemple, persones que comencen amb una por a l'avió i acaben tenint por a l'avió, al tren, a l'autobús i després a l'ascensor, no? Com més evito afrontar el problema, pot ser que es vagi estenent. I també amb altres tipus de por, per exemple, por a dir-li que no. Potser començo a no dir que no a la feina perquè em fa cosa quedar malament amb el jefe, perquè em fa cosa, no sé, amb els companys, que em digui alguna cosa, que pensin malament no sé què, i acabo no dient que no amb els amics, acabo no dient que no amb la família quan em demanen un favor, no? Ho veig com extenent. Sempre que jo li digui a la por que la necessito, doncs ella es farà encara més forta. Per això ens passa això. O sigui, d'alguna manera hi ha un diàleg intern. Què hem dit al principi? Que la por té la funció de protegir-nos. No? La idea és protegir-nos. Per tant, té una intenció positiva. No és que tinguem la por gratuïtament, no hi ha ninguna emoció que sigui gratuïta, totes tenen informació i totes intenten dir-nos alguna cosa. Llavors, jo quan sento por és perquè aquesta emoció vol protegir-me d'alguna cosa. Hi ha com un diàleg intern. Imagineu-vos cadascú de vosaltres. Penseu en això que us fa por. Imagineu aquí davant, no? Cadascú, doncs, por a equivocar-me, a no fer les coses perfectament, que em rebutgin, a fracassar, que em jutgin, em critiquin, la que sigui, no? La teniu allà. I jo agafo i hauria de fer una cosa, però no la faig. Dic, ui, no em veig capaç de fer això, no? Cling, ja tenim la por aquí.
intenció positiva, vaig a protegir-te. No ho facis, no, que va, mal rato passaràs, millor t'estalvis, no, un altre dia, l'any que ve, el diàleg. Vale, clar, jo ara encara tinc més por, per tant, quan m'ho torni a trobar, si no em plantejo fer un canvi, ho tornaré a evitar. No, incapàs, és que no puc, és que cada vegada que tinc que fer això, que tinc que passar per allò, és que és superior a mi. Encara es farà més gran. No, és que ni se t'ocorreixi, que s'ho passaràs fatal, és que no ho facis, és que... Sí, s'està entenent? Sí. No? O sigui, tenim un diàleg intern en què ella intenta protegir-me, com que més intenta protegir-me, més por tinc jo, més malament m'ho estic passant, cada vegada es va fent més gran, fins que ja no es pot fer més gran, o, bueno, està completament ja arrelada, no? Entrem dins d'un cercle viciós. Perquè si jo vaig evitant allò, és impossible que se superi evitant, no? És a dir, hi ha algú que superi la por a pujar a l'avió sense no pujar-lo mai? No. Impossible. Jo, en el meu cas, però suposo, encara nerviosa, jo tinc por, tenia por per anar públic. Em vaig passar tota la carrera intentant averiguar quin era el professor que et feia sortir a parlar en públic. Llavors, si havia d'anar a la tarda, anava de tarda, i em vaig de tota la carrera estalviant-m'ho. Vaig fer un flaco favor, no? Bueno, cada vegada que ho evitava, doncs la por encara més gran, no? Encara et veus menys capaç d'afrontar-ho. Perquè com més gran, és com que et pesa més, i encara és com... Això ja és impossible per mi. Molt bé, doncs, com ho fem per sortir d'això? I serveix per totes les pors, ja sé que potser algú dirà, ostres, però és que la meva és... però totes funcionen igual. Una altra cosa és que tinguis que personalitzar, no? Quan fas un procés amb algú, doncs de buscar exactament quan es connecta aquesta por, però al final totes funcionen de la mateixa manera. Bé, doncs primer de tot, acceptant-la. Bueno, no, si jo ja més o menys això ja ho tinc. No, moltes vegades ens pensem que l'hem acceptat i no l'hem acceptat. No, és que ho estic decidint encara, no ho tinc clar, si tirar per aquí o tirar per allà. I no és que estiguem decidint, no? No és que estic esperant un millor moment. Ara no. És que ara, bueno, és que els nens ara són petits encara, Ara encara, bueno, m'esperé una mica. Quan en sàpiga més, no? Llavors ens surten els titulitis que mai acaben treballant del que voldrien treballar, només formació, perquè darrere hi ha por de fer-ho, no? És un mal moment, tinc l'autoestima... Bueno, no acceptem, no? O sigui, primer de tot és doncs, mirar-la a la cara i reconèixer, doncs, hola, què tal? No? Soc la teva por i, bueno, doncs jo soc la Gemma i sí, anem a reconèixer, doncs, em fas por, aquesta és la meva por. Sí? En segon lloc, no esperar lo inesperable, que és esperar a que algun dia marxi. Ho allarguem, posterguem, no ens responsabilitzem, esperem a que algun dia canviï alguna cosa, a que algun dia, quan tinguem una mica l'autoestima més bé, quan tinguem una miqueta més de confiança en nosaltres mateixos, però clar, la confiança i l'autoestima no cauen del cel. Algú d'aquí, no sé si ha passat, que s'hagi llevat un dia i de cop i volta, hòstia, no sé, quina confiança que tinc a mi mateixa, quina autoestima, no? Això sí que estava somiant. Exacte, no? Encara no t'havies de parlar sobre tot. No passa, no? Bueno, sí que passa si fem un treball, llavors és quan arriba l'autoestima i la confiança. Però així per si sol, evitant la por que arribi un dia i em digui, doncs ara vaig a dir-li al jefe que no. Així, de l'aire, no? Per tant, hem de deixar d'esperar que passi alguna cosa diferent sense nosaltres fer alguna cosa. Per tant, ens presentem, ens responsabilitzem. En tercer lloc, veure si això del que us esteu protegint ja ho esteu patint. A què em refereixo? A vegades ens centrem tant en la por, en protegir-nos d'aquesta por. És tan tòxica, se'ns en va ja tant, no? És com el del suspenc per por suspendre una mica, que tot això que intento evitar-me ja ho visc. Per exemple, tinc por a quedar-me sola o quedar-me sol i estic tan mal acompanyat, no? Amb algú que no em tracta bé, amb companyies que no m'omplen, o sigui, ja està sol, o pitjor, no? Que pot
pots sentir molt sol estant mal acompanyat. O, per exemple, que ens rebutgin. Si és el cas de no soc jo mateix, no dic el que penso, no opino perquè no em critiquin, perquè no diguin, perquè no pensin. Si no ets tu mateix, aquí estan acceptant. Primer de tot, que ja m'estic rebutjant jo mateixa, perquè jo mateixa ja m'he posat l'etiqueta de que no sóc vàlida perquè ningú m'accepta. Perquè em vulguin, no? Jo mateixa ja m'he rebutjat. I segon que si tenim un grup d'amics o no sé, una feina o persones al voltant que no ens rebutgen perquè estic sent algú qui no soc, tampoc m'estan acceptant a mi, o sigui, no, és que no hi ha cap acceptació aquí. Per por a patir. Doncs per por de patir, no sé, no em relaciono perquè no em tornin a fer mal, o por al compromís perquè, no? Ja estàs patint, no? Si trobes a persones amb les que tindries alguna cosa amb elles i no pots per la por. No passa amb tot, però hi ha coses en què una mica el perfeccionisme també és una mica així, perquè al final, què té de perfecte viure així? Amb aquella ansietat i amb aquella cosa de que tot surti bé, de que tot estigui bé, de que no m'equivoqui en res. De perfecte té poc estar així, no? Hi ha altres casos en què no seria així, no? Sí que algú podria dir, no, clar, és que jo tinc por que em caigui una torreta al cap i no surto de casa. Sí, llavors, segurament t'estàs protegint d'aquella por. O que aquí hem d'avaluar què en treus, no? Aquesta protecció sempre demana canvi per una pèrdua de llibertat molt gran. Perdo llibertat. Sempre que em protegeixo a un nivell tòxic, deixo de ser lliure, perquè deixo d'aprendre, perquè deixo de fer coses, perquè deixo de poder-me moure, no? L'altre cantó, doncs puc viure aquest perill, però com a mínim tinc la llibertat. Però bueno, com a mínim plantejar-vos això, perquè si a més de tot l'esforç resulta que del que m'estic protegint ja ho estic patint, perd el sentit, no? El quart pas, què podem fer? Doncs buscar una manera d'empoderar-nos. Primer de tot, de vegades, és preguntar-nos què és el pitjor que pot passar. Que em faci fatal, que faci el ridícul de la vida, que em critiquin, que... No és tan greu, no? Tampoc al final demà tornarà a sortir el sol, tornarem a... Amb moltes coses no és tan greu. La que ja no es pot solucionar, no? Doncs, sí, no sé, la mort, coses que ja no es poden solucionar, no s'hi pot fer res, està clar. Però plantejar-nos això, què és el pitjor que em pot passar? Després, què és també el millor que em pot passar? No només un negatiu. Què és allò tan bo que em pot passar i com estic perdent? Quins recursos tenim? Perquè de vegades sembla que, bueno, és que si, no sé, afronto un canvi i no el porto bé, si monto el restaurant de la meva, que és la il·lusió de la meva vida i no em surt bé, bueno, doncs plan B, plan C, plan E, F, G, tant fa, no? Que tenim molts recursos per fer les coses. La por tindria que respondre, la intensitat de la por, tindria que respondre a la diferència entre l'amenaça que jo tinc i els meus recursos, si fos sana. Imagineu-vos, per exemple, que ara comença una tempesta elèctrica super bèstia, sí? I, bueno, una tempesta elèctrica, i vosaltres esteu sols, al bosc, de nit, sense cobertura, sense coneixements de Boy Scout. Com serà la por? Molt gran. Por no pensar en pánico. Aquesta mateixa por, aquesta mateixa amenaça, perdona, por, però estem amb cobertura, de dia, acompanyats, a casa, veient una pel·li amb les crispetes. Quina por hi ha? Si ens faci una mica de por les tempestes, en principi, ninguna, no? Què ha canviat? L'amenaça és la mateixa. El que canvia són els nostres recursos. O sigui, una cosa que també puc fer és, ostres, doncs, em fa molta por, no sé, que em jutgin o que em critiquin, doncs busca recursos, no? Que alguna cosa no ens surti bé, buscar recursos.
es que no sabes buscar estos recursos. O los tienes seguro. Pues te tienen que ayudar a buscar estos Eso recursos. puede ser. O tú ya buscas pero no encuentras. Porque seguramente son internos, igual estás buscando fuera algo que no está en ningún lado. Jo crec que no és difícil trobar el camí, no? O sigui, tu pots analitzar-te o pots analitzar de fora, però jo crec que és difícil, tenint una por, trobar el camí que has d'agafar. Jo crec que estàs una mica cegues, no? Depèn del tipus de por. Sí. Depèn del tipus de por. No te deja actuar. Lo que tú quieres no te deja. Clar, és difícil generalitzar, no? Però moltes vegades és fer justament allò que ens fa por. Amb petits passets, per exemple, el 5è pas, decidir-se a guanyar-li terreny. Doncs, no sé, a mi em fa por en tota aquesta àrea, no? Per exemple, una noia que tenia por d'agafar el tren fins a Barcelona. Vale? Doncs a mi, per una experiència, em fa por agafar el tren fins a Barcelona. Vale. I a tot arreu on vaig em diuen que tinc que agafar el tren fins a Barcelona per superar-ho. Clar, ja només de pensar-ho, no? Entrar en ansietat. Igualment hi ha tècniques, hi ha visualitzacions, hi ha eines de... Però bueno, així per entendre-ho més directe. Doncs fem un mes agafant el tren fins a l'Avern. Un minut, cada dia, fins a l'Avern. El mes següent fins a Gelida. O sigui que de vegades és una miqueta anar... Soc perfeccionista i no puc suportar... No sé, fes una setmana de deixar els plats per rentar. Què passa? No, diu. Posa'ls dins els enterrats i tanques. Exacte. I Per exemple, amb els animals, per no te'l exemple, miris. això que dius a l'exemple seria, no, del tren que has dit un minut, bueno, pues, jo què sé, jo ara no parlo per mi, parlo pel meu fill que li té fòbia a tots els animals que volen, però és que és una cosa bàrbara, clar, Vale. això ja deu ser algú... Bueno, però pots canviar, per exemple, Què li dic, que s'estigui cada dia amb una abella, en braç? li pots posar documentals. I estar molta estona veient documentals i anar-te fent amb la seva imatge, amb els seus sorolls, amb el... A mi abans també les aranyes no podia amb elles i ara, doncs, a veure, tampoc aniré a agafar-la, però... Ja, suposo que també Bueno, és una manera de... Sí, és una manera d'aproximar-la. Si no, canviant la forma d'actuar, doncs si jo fins ara cada vegada que veia, no sé, una aranya, no? Feia un crit i sí que podem no cridar, ho hem de reconèixer. Ja a part que és com un poco del espectáculo, ja, del miedo. O sigui, puc dir, ostres, mira, me'n vaig, em fa molta por, però no fa falta millor que faci el crit i que li digui amb l'altre, corre a l'escombra, no? Tot el... Bueno, em fa por, me'n vaig, m'aparto, aviso tranquil·lament a l'altra persona que ja... No! És que a mi... És que la Maria m'ha cridat moltes vegades a mi. És que és superior, sigui del tamany que sigui. No, fòbia, és fòbia, sí, té fòbia. No puc, és que ni parlo, Cridi i me'n vaig corrents, estigui on estigui. Doncs posa't molts documentals. Ho faré. També canviar les creences, Això que les dius idees. tu, Maria, de cridar, ja et dic, jo una vegada, la primera vegada que vaig saber que el meu fill tenia pànic, va dir, pareu, anàvem en cotxe, pareu, t'ho juro que vam parar perquè vam pensar en el nen, Li que havia passava. agafat. I va sortir per la porta, que no va passar cap cotxe, estàvem de viatge, clar, no havíem posat el segurus, i era petit, va sortir per la porta i va travessar la carretera, que va ser un camió i allà se'l queda el nen pensat. És que és una fòbia que dius, ja, llavors... A mi em passa amb les aranyes. És que és incontrolable. Jo un dia conduint portava una... Jo sé que era petita, però és que vaig haver de parar i jo què sé, és que... No la pot ni matar, o sigui, té tanta por que no la pot matar. He de marxar. amb el cotxe. He de marxar, és que és super... Són petites, ho sé, és superior. Per això estem aquí. Canviar la manera de veure-les. A veure, al Entre final, d'altres, no són tan dolentes, no són tan terribles, aproximar-nos amb elles d'alguna manera, estudiant-les, per exemple, però li tenim molta por, però potser no coneixem molt bé tampoc com és, ni què és, ni què fa, ni per què caminen així, ni per què té 8 potes, ni per què... No? Informar-nos sobre allò que ens fa por. També és una manera d'aproximar-nos i de trencar una miqueta, no? Aquesta idea que potser tenim d'elles. Yo quería comentar, yo tenía, bueno, tengo claustrofobia. Yo llevaba 12 años sin montar en un ascensor.
que tuviera que subir a un 5.º piso. Mi hija tuvo el bebé y estaba así un poco pachuchita y siempre que yo lo tenía que cuidar y me decía, mamá, tienes que montar en el ascensor, y yo, ni loca, porque yo dejo el carro de la compra en el ascensor, subo las escaleras, llamo desde arriba y lo saco. Y me decía, mi hija, ¿qué vas a hacer con el Pau? ¿Que lo dejarás en el ascensor? Y pues yo vi tan angustiada la bolsa, tan angustiada, que yo monto en el ascensor, creo que tú decías, un poquito de gélida, un poquito. Vale. Pero han pasado 4 años y yo tengo lo mismo, cada vez que subo en el ascensor como el primer día. O sea, Lo hago por ella, ya subes, pero lo pasas mal. solo cuando están los niños. Si yo estoy sola, yo no monto en el ascensor. Pero si está mi hija o tengo que subir los niños, porque claro, con el carrito y todo, no puedo, subo, pero es la misma sensación que el primer día. Sudoración en las manos, ay Dios mío, si se para, que no se pare con el niño dentro y por favor que no se pare, que no se... Esto igual que hace 4 años. Porque lo haces igualmente de forma evitativa. Lo haces porque no hay remedio, lo haces forzada. No vas a decir, voy a sacarme esto de... Lo haces mentalmente desde la habitació. No, sola no. Si voleu després fem preguntes, així, perquè així també traurem els vídeos i podem fer més, vale? Bueno, cadascú amb el seu, lògicament, amb el seu cas personal, amb la seva manera, amb la seva gestió, i és difícil fer-ho tan general per tothom, però bueno, trobar la manera de guanyar-li terreny. Per exemple, amb una noia que li feia por això, dir-li que no a tothom, i al final la típica persona que et diu que sí a tot, que pobra no arriba a res, que són de vegades tot terrenys, perquè és que no li diuen que no a ningú, perquè mai es diuen que sí amb elles, o amb ells. Doncs bueno, començar a dir-li que no a la caixera o al caixer. Vas i quan et cobra, no, vine amb 55, no. Ai, perdona, sí, és una tonteria, però començar a dir que no? Una baguette, la teva baguette, no. Ah, sí, que tens una baguette. Però ja comences a dir, li vaig dient que no a la gent, i vaig veient que no passa res, i vaig trencant aquest terreny que dèiem, perquè almenys no sigui tan gros. I, poquet a poquet, clar, aquí tothom, cadascú pot arribar fins al final, o almenys fins on sigui sana. Un altre pas, el 6è pas, que aquest m'agrada molt perquè és molt xulo quan el fas amb els clients, que és desidentificar-te de la por d'una manera que és posant-li nom. És a dir, m'explico millor. Nosaltres no som la nostra por. Cadascuna de vosaltres és la persona que és, amb la seva essència, la seva forma de ser, totes les capes que hi haurien, i pots estar trist, la setmana que ve amb ràbia, alegre, amb por, però les emocions van i venen, no formen part de la persona fixa, és una cosa que les vas sentint de forma canviant. Per tant, jo no tinc per què ser contínuament la Gemma amb la por. Puc prendre decisions des de la Gemma sense por o influenciada per la por. Imagineu que et conviden a un lloc o vine a fer una xerrada, no? I dius que no. Qui ha dit que no? Jo o aquesta? Sí? Per tant, puc actuar des de la llibertat, encara que tingui por, no estic dient que no la tingui. Però ja quan li posem nom, quan veiem que és una cosa separat, ens ajuda també a veure quan decidim nosaltres i quan decideix ella. I també veure que tenim la llibertat de decidir nosaltres, de decidir pujar a l'ascensor, perquè jo ho decideixo, no hi ha cap obligació, no m'espera ningú a dalt, és igual. Avui ara vaig a tots els blocs que em trobi oberts i pujo tots els ascensors. Decidir-ho des de la meva llibertat. I bueno, podeu dir, hi ha noms molt interessants, la gent sempre li diu insult, la xunga, la punta, no en direm perquè us podeu imaginar. Però és una manera de dir que jo sóc jo, i segur que hi ha gent que us ha passat, potser de vegades tens pors que abans no les tenies i dius, i per què ara sí que la tinc i abans això no em passava, no? Això vol dir que puc tornar perfectament a ser la persona que abans no tenia por. Una altra cosa és que sempre escollim actuar influenciats per la por. Un cop ja no ens identifiquem, doncs què fer? Hem dit acceptar-la, no? Hola, què tal? Hem dit responsabilitzar-nos. No m'espero el que passi, el que... no?
hem dit anem a veure si això que m'estic protegint resulta que ja ho estic patint. Empoderar-nos, quins recursos tenim. Potser heu passat per coses molt pitjors d'això que teniu por, no? Després ho penso, coses que jo he fet i ara tinc que estar aquí cagada per això. Sí? Guanyar-li terreny, desidentificar-nos. Doncs el 7è pas és simplement agrair-li. No es tracta de sentir-se malament amb un mateix, de matxacar-se, de per què tinc aquesta por, de per què em passa això, de que sigui com una espècie de lluita interna amb un mateix. O sigui, no es tracta d'estar malament amb un, és al revés. És una mica de dir, si t'entenc perfectament, si moltes gràcies per la intenció, si l'únic que vol és protegir-me, és intentar estalviar-me un mal rato, que no em passin coses dolentes, no? Doncs moltes gràcies per la intenció, t'ho agraeixo moltíssim, però doncs avui actuaré sense tu, no? No influenciada per tu. Potser demà torno a caure, però el següent torno a... Sí? Però des de l'agraïment i des de la comprensió. Simplement ens hem volgut protegir tant sobre X tema que allà està la por. Doncs, bueno, ja està, no passa res, moltes gràcies, però em quedo amb la llibertat. Encara que pugui fer el ridícul, encara que em puguin jutjar, encara que em pugui quedar sola, encara que faci alguna nou i em vagi fatal, o provi una cosa nova i després me'n penedeixi, o m'equivoqui amb la decisió que prengui. És igual, és que arriba un punt que és que viure condicionats és molt pitjor. Això que ens estem estalviant, al final no és tan greu, i en canvi tota la vida que m'estic muntant per estalviar-me això, arriba un punt que sí que m'està afectant amb tot. Bueno, en allò o en diverses coses, depèn de la por que tinguem, no? Aquest 7è pas, inevitablement, ja porta el 8è, que és el de l'afrontament. La por marxa quan faig això. Potser no marxa del tot i es queda en el nivell més sa, no? Traurà el cap quan diguis, ostres, és que aquí sí que vale, però anirà baixant. Per què anirà baixant? Perquè canviem el diàleg intern. Abans hem dit, jo li estic dient que la necessito, que allò és superior a mi, que allò no, ni pensar-ho, no ho faré, llavors ella es fa gran. Si jo li dic, bueno, doncs mira, pujaré al tren, o li diré que no sé qui, o diré el que penso i si em critiquen, que em critiquin. Ah, coi, aquesta ja no em necessita tant. Si jo no li dic que la necessito, la por és la seva funció. Si per la seva funció ja no estarà. No l'extirparem, no podem eliminar una emoció, no? Adéu tristesa, adéu por, no la podem extirpar, però vindrà quan sigui funcional, quan la seva intenció sigui lògica i tingui sentit. Si jo no la busco, doncs ja no tindrà sentit. Així que, bueno, us animo a que poseu aquests 8 passos en marxa, cadascú a la seva manera. I res, per últim, només dir-vos que tot el que necessiteu per treure aquesta valentia, per afrontar la por amb la que estigueu pensant, ja ho teniu. Que és tenir por. Per ser valent s'ha de tenir por. Perquè si no hi ha por, no hi ha valentia. Llavors, els valents són gent que fa la seva por i ja ha començat a actuar així amb allò que sentia. Així que ho teniu tots, si teniu la por. D'acord? Doncs gràcies. I bueno, també donar les gràcies a la farmàcia, a la Maria, a la farmàcia Madó, i si els voleu seguir, doncs m'ajudes. Ara pararem els 2 cames Sí. i torna preguntes. Sí, així podem fer una miqueta més íntim, no? Si algú vol preguntar, Sí. si algú